El fred ha arribat i pretén ser protagonista el proper cap de setmana. Protecció Civil ha activat l'alerta del Neucat i al nord del país les temperatures ja han arribat als 17 graus sota zero de matinada en cotes superiors als 2.000 metres. Les imatges de gel i neu acumulada a la zona del Pallars formen una postal de Nadal perfecta. Les pistes d'esquí també estan en bones condicions, malgrat el fred, però la possibilitat de neu arribarà aquest divendres a altres indrets del país. Tot i que de manera més feble, fins i tot es podrien veure afectades comarques com el Maresme, el Barcelonès o el Vallès. Les temperatures poden baixar dels 0 graus a la Costa Brava, dels 4 sota 0 a les comarques del prelitoral nord, dels 6 sota 0 a les comarques de l'interior de Catalunya i dels 10 sota 0 al Pirineu. Carreteres com la C28 al Port de la Bonaigua necessiten cadenes per circular i la Generalitat ha avisat a tots els municipis afectats que prenguin les mesures preventives oportunes perquè aquestes condicions es podrien allargar durant tot el cap de setmana.